Hola, benvinguts a tots i benvingudes a totes de nou al nostre espai Converses al Cercle. Aquest cop continuem amb les entrevistes amb representants de col·legis professionals en els que intentem recollir el paper de les dones en els diferents àmbits de professions. Avui tenim amb nosaltres amb la Mercè Muntada Balús, presidenta del Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentaristes de Catalunya. Gràcies, Mercè, per acompanyar-nos i benvinguda. Gràcies a vosaltres. En primer lloc, ens agradaria saber quins professionals representa el vostre col·legi. Doncs el nostre col·legi representa un bon grapat de professionals a Catalunya, perquè la professió de bibliotecari i documentalista és una professió que té tota una tradició històrica al nostre país. La primera escola de bibliotecaris que hi va haver a l'estat espanyol va ser a Barcelona i es va fundar cap als anys 30, i des de llavors hi ha hagut una tradició ininterrompuda de formació d'aquest tipus de professionals. El col·legi aplega pràcticament uns 3.000 professionals de tot Catalunya, però representa professionals que estan treballant en molts àmbits del sector. Hi ha biblioteca pública, hi ha biblioteca especialitzada, biblioteques universitàries, professionals del món dels arxius, professionals de la comunicació, professionals també de tot el que són serveis digitals, per tant tenim gent treballant en projectes d'internet, tenim gent treballant en projectes d'usabilitat, gent que està treballant molt activament en el tema de xarxes socials. Molt bé. Per tant, és un ventall molt ampli. Sí, ens expliques una miqueta quina és l'activitat, perquè per lo que veiem l'actuació i la integració en els diferents àmbits. Quina és l'activitat que fan aquests professionals? Els professionals de la informació i de la documentació, que s'apleguen sota el nostre col·lectiu, es dediquen a detectar, organitzar, gestionar qualsevol tipus d'informació i documentació que hi ha en l'organització. Per tant, hi ha perfils des del que cerca informació, el que organitza informació, els que fan el disseny dels sistemes d'informació. Som els professionals que estem sempre més al costat dels usuaris. Per tant, entenem què necessita l'usuari, dissenyem un sistema capaç d'oferir-li la informació i ajudem els programadors també a crear aquest sistema d'informació. I per tot això, quina és la formació que requereix o que teniu els bibliotecaris documentalistes? La formació de bibliotecaris és una formació molt transversal. Fins ara hi havia la diplomatura en documentació i la llicenciatura en documentació, que ara, a partir dels plans de Bolònia, s'han transformat en el grau en informació i documentació, que és un grau universitari. A Catalunya es pot cursar a la UB i també a la UOC. A part d'aquesta formació, que és la formació de base, els bibliotecaris solen fer cursos de postgrau i màsters, bàsicament per especialitzar-se en l'àmbit temàtic que els hi pot ser d'interès. Hi ha professionals que s'especialitzen més en l'àmbit de la biblioteca, que és un àmbit que fins ara ha sigut molt demandant de professionals. Hi ha professionals que s'especialitzen en l'àmbit més d'empresa o d'organització, llavors fan màsters de gestió documental. Hi ha professionals que estan totalment volcats amb el tema d'internet i noves tecnologies, llavors fan màsters de continguts digitals, hi ha també màsters de xarxa social. Per tant, és una formació de grau més postgrau, normalment. Déu-n'hi-do. I quina és la participació de dones en el vostre col·lectiu? Som un col·lectiu molt majoritàriament femení, perquè històricament ha sigut una professió lligada a aspectes més assistencials, més socials, llavors era una professió més de dones. En els últims anys va variant i cada cop hi ha més incorporació d'homes a la professió. No et sabria dir, potser un 70-30 en aquests moments, però tendint a igualar-se. O sigui que potser les dones plenament integrades, totalment integrades. I la pregunta hauria de ser la integració dels homes en aquest cas, no? En aquest col·lectiu. Molt bé. Plenament integrades, però sí que he de dir que moltes vegades els llocs de responsabilitat continuen ocupats per homes. Vaja. Cosa que passa també amb altres col·lectius, em consta que la professió és molt femenina, però als llocs de comandament hi ha més homes proporcionalment. I quina és la teva opinió? Per què succeeix això? Penso que és general, que les dones en general tenim més por a agafar llocs de responsabilitat perquè ens pesa més tot l'aspecte familiar. I pensem, si agafo aquest lloc de responsabilitat, hauré de deixar de banda les meves obligacions familiars. Per tant, tindré menys temps. Als homes no els hi pesa tant, no els hi pesa moltes vegades en absolut. I per tant, s'arrisquen i prenen la responsabilitat. Molt bé, Mercè, doncs si et sembla, com que és un programa de televisió, haurem de fer un tall per la publicitat. Quan vulgueu. Entreu publicitat, sisplau. Tornem de seguida, 10 años juntos y aún sonreímos cuando nos miramos. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella.
fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa. Llum. Gas. Persones. Bé, ja hem tornat, ràpid com sempre. Mercè, quines dificultats tenen amb l'actual crisi el vostre col·lectiu, com a qualsevol professional, evidentment, i degut a la naturalesa de la vostra professió? En aquests moments ja s'ha començat a sentir l'efecte de la crisi en el sector, bàsicament perquè hi ha retallades importants en l'administració pública i tot el que són biblioteques públiques i universitàries s'estan ressentint. Hi ha menys pressupostos per actualitzar col·leccions bibliogràfiques, hi ha menys pressupostos per donar servei als usuaris, i ja s'estan veient retallades en els horaris d'atenció al públic, amb la qual cosa els professionals estan més sotmesos a estrès perquè amb els mateixos o menys mitjans han de fer front a una demanda creixent. Penseu que les biblioteques a Catalunya són un equipament molt demandat i molt utilitzat. A la ciutat de Barcelona, les biblioteques públiques són l'equipament millor valorat pels ciutadans en els últims anys. Per tant, són equipaments que diàriament estan sotmesos a un gran ús i una gran demanda de serveis. Llavors, els professionals de la informació veuen com tenen dificultats per donar resposta a la ingent quantitat de persones que demanden serveis. Penseu que també això és una cosa que va en augment, perquè cada cop el fet que hi hagi més gent aturada vol dir que hi ha més gent que necessita formació i necessita reciclatge. Les biblioteques són una eina fonamental de formació. Per tant, hi ha col·lectius nous que fins ara utilitzaven poc les biblioteques, com és el col·lectiu d'homes joves, que ara estan demandant serveis de biblioteques. Després penseu també que els estudiants no tenen els mateixos recursos econòmics de fa uns anys, per tant necessiten més utilitzar un servei públic com les biblioteques. Després tenim el col·lectiu d'immigrants. Les biblioteques, a part de donar informació, cultura o accés a la formació, són una eina d'inclusió social. Els immigrants van a la biblioteca i és la biblioteca la que comença a ajudar-los en el seu procés d'integració. Per tant, tots aquests canvis socials dels últims anys, arran de la crisi, han provocat que la biblioteca sigui un equipament molt sobreutilitzat. I en aquests moments això s'està notant en els professionals. I com veus el futur de la professió? Jo el veig molt bé, perquè realment és una professió que ha anat a més en els últims anys. Des de l'eclosió d'internet ha sigut una professió que s'ha situat en una situació molt avantatjosa per poder donar resposta a les creixents necessitats d'informació que té la societat. Per tant, és una professió que ha hagut de diversificar-se molt, que ha hagut d'aprendre moltes coses en molt poc temps, però que també té un potencial de creixement molt elevat. Per tant, és molt favorable. Ara bé, sí que és una professió que ha de fer un reciclatge continu i per tant necessita estar contínuament formant-se i contínuament al dia. És un gran repte. Molt bé, Mercè, doncs no sé si vols afegir alguna cosa més. Doncs res, agrair-vos l'atenció i dir-vos que els bibliotecaris tenim moltes ganes de contribuir al creixement del país i a sortir-nos plegats de la crisi, que aquí estem per donar servei a la societat catalana. Molt bé, Mercè, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, esperem que tornis en un altre moment per explicar-nos més coses i a tots vosaltres i a totes vosaltres, gràcies per estar aquí com sempre, acompanyant-nos també i fins la propera. Una abraçada.
Té tota una tradició històrica al nostre país. La primera escola de bibliotecaris que hi va haver a l'estat espanyol va ser a Barcelona i es va fundar cap als anys 30 i des de llavors hi ha hagut una tradició ininterrompuda de formació d'aquest tipus de professionals. El col·legi aplega pràcticament uns 3.000 professionals de tot Catalunya. Hola, benvinguts a tots i benvingudes a totes de nou al nostre espai Converses al Cercle. Aquest cop continuem amb les entrevistes amb representants de col·legis professionals en els que intentem recollir el paper de les dones en els diferents àmbits de professions. Avui tenim amb nosaltres amb la Mercè Muntada Balús, presidenta del Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentaristes de Catalunya. Gràcies, Mercè, per acompanyar-nos i benvinguda. Gràcies a vosaltres. En primer lloc, ens agradaria saber quins professionals representa el vostre col·legi. Doncs el nostre col·legi representa un bon grapat de professionals a Catalunya perquè la professió de bibliotecari i documentalista és una professió que té